Et dono la benvinguda a un nou vídeo d'expressions incorrectes en català. I la primera que veurem avui és tal i com, una expressió comparativa que fem servir per dir que les coses són d'una manera concreta. Per exemple, he cuinat el brou tal i com em vas dir. Incorrecte. L'expressió que has d'escriure és tal com, sense la i. He cuinat el brou tal com em vas dir, d'acord? També podríem treure el tal, que fa de reforç, i dir simplement he cuinat el brou com em vas dir. Bé, la segona expressió és al fi i al cap. Per exemple, fes-ho com vulguis, al fi i al cap és casa teva. Aquí tenim un problema d'ordre dels elements. L'expressió adequada és al cap i a la fi. Així de fàcil. Fes-ho com vulguis, al cap i a la fi és casa teva. Ah, i recorda que fi és una paraula femenina quan fa referència al moment en què acaba una cosa. Per això diem la fi i no el fi, en este cas. Altres expressions semblants que podem usar, sempre tenint en compte el context, són al capdavall, al cap i a l'últim, fet i fet, com a resum, etc. N'hi ha unes quantes. Continuem amb la tercera expressió d'avui. Algun que altre. Per exemple, quan treballa de nit, sempre es troba algun que altre penjat. Esta expressió, quan vol dir simplement alguns, no és normativa. En castellà existeix, però en català hem de fer servir alguns o uns quants, segons convinga. Escriurem, quan treballa de nit, sempre es troba alguns penjats o uns quants penjats, sí? Què t'han paregut aquestes tres expressions? Repassem-les ràpidament. Abans, però, vull demanar-te que si t'agraden els vídeos com este, em deixes un m'agrada per ajudar-me a continuar fent-ne més. Bé, ara sí, repassem el que hem vist avui. La primera expressió era la construcció comparativa tal i com. L'expressió correcta és tal com, sense la conjunció i. La segona expressió incorrecta és al fi i al cap. Només cal canviar l'ordre dels elements i escriure al cap i a la fi. També hem vist algunes expressions sinònimes, com al capdavall. I la tercera i última és algun que altre. Com ho podem dir correctament? Podem fer servir alguns o uns quants? Ja ho tenim? Per cert, trobaràs més vídeos d'expressions incorrectes a la llista de reproducció amb el mateix nom. Aquí al canal Parlem d'Escriure en Català. Fins prompte!